Juliol ha estat un mes de rècords en termes d'ocupació. Balears encadena 6 anys consecutius creant llocs de feina durant el 7 mes de l'any. L'afiliació a la Seguretat Social ha fregat els 580.000 treballadors. Això suposa un increment de poc més d'un 3% respecte a juliol de l'any passat. Está aumentando la creación de empleo, pero si bien cabe destacar que el ritmo de crecimiento de esta creación de empleo es más lento, más moderado, crece más paulatinamente, ¿no? Luego también destacar que las condiciones de trabajo son mejores, aumenta la calidad del empleo. Creixen els contractes a temps complet en detriment dels parcials i també el juny va créixer l'ocupació indefinida més d'un 9%. Un sector que podria generar aquest tipus de llocs de feina és el sector de les energies renovables, que d'aquí a l'any 2030 pot generar més de 10.000 llocs de feina. L'hostaleria és el sector que genera més ocupació el mes de juliol amb més de 156.000 afiliacions. Si se puede trabajar, mejor. Suelo trabajar en la temporada de verano porque en el invierno estoy estudiando. Pel que fa a l'atur, es produeix un descens respecte a juliol de 2017, però pugen més de 650 persones respecte al mes de juny. Si la construcció sube, com ha subido durante estos primeros meses del año, y sube de una forma importante, los meses donde para, pues produce igual que el año pasado ese efecto en cuanto al desempleo. Tot i l'augment, però per primera vegada la xifra d'atur se situa ja per davall de la de l'any 2008, just abans de l'inici de la crisi econòmica.